Tinc una gossa que li agrada molt banyar-se i a l'estiu eh, anar a la platja és impossible. I ara ens hem buscat rius i gots perquè per, per, per per es pogués banyar i perquè ens poguessin banyar plegades. I bueno, hem trobat eh, aquest riu, que és a prop de Solsona, que és ideal o sigui, perquè pots nedar, hi pot ha platgetes i és perfecte. En aquest riu hi ha un pont on les persones que són valentes s'estiren. I jo vaig pensar que per fer aquesta foto és, bueno, és un lloc que m'agrada molt i vaig dir, bueno, doncs vaig a fer la foto allà. I de cop i volta estava allà al pont, al pont, esperant que, que arribés algú prou valent per tirar-s'hi i vaig esperar ben bé mitja hora, tres quarts, no hi havia ningú que, que, que s'hi volgués llençar. I llavors de cop i volta arriba un nano d'uns 10-12 anys, corrents, es posa a l'altre costat de la, de la tanca i jo pensava, dic, hòstia, no em dóna temps ni d'agafar la càmera per disparar. I allò que fa veure que, que es llença, però no es va llançar. S'ho va pensar. I va estar així pensant, com durant 10 minuts, ben bé, un quart d'hora, no? que si em llenço, que si no em llenço, un pas a la dreta, un pas a l'esquerra, perquè el lloc on s'ha de tirar el riu, si, si ho veieu, és molt estret. És profund, però clar, és, has d'encertar bé. I a mi em va recordar com com el, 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 els com el ritual aquest que fan les tribus d'iniciació no? i de, dels nanos aquests que passen de ser nens a adults i hem de fer una prova. Doncs aquest nano que estava fent en aquests 10 minuts, que la primera vegada que feia un salt, era això, no? vèncer les seves pròpies pors, fins que de cop i volta es llença, salta amb la màxima expressivitat de tot el cos, cap endavant, com dient aquí arribo allò, i va ser un salt magnífic. I si mires la foto la sensació és que voles, està, està, està volant i tu estàs amb ell.